Via Dolorosa, Cados, que se Madonna se queixa, ai, a Dolorosa, Cados, ai, vou soublat e jou som cheixa, ai, vou soublat e jou som cheixa, ai. Mas tai da pona levou. Eu venho sei gaba nordi, ai um mês davant Sant Joan. Eu venho sei gaba nordi, eu venho sei gaba nordi, ai um mês davant Sant Joan. Ai, com veanes camp tan gran, ai, com veanes camp tan gran, ai, cridaven misericordi. Moltes gràcies. Bona nit. El Pla de la Seu, aquí a Tarragona. Moltes gràcies per ser-hi tant. M'agrada molt cantar aquí entre vosaltres i també entre les persones que estan aquí, que són grans artistes tots, i que m'agrada presentar-vos. En Vicenç Solsona a la guitarra, en Tol el Rentero a Arxillaut, Andúria, Carles. L'Antonio Sánchez a la percussió. També a l'Aleix Tobias a la percussió. Miquel Àngel Cordero al contrabaix. I els arreglos, direcció musical, i ja coneixeu el nostre estimadíssim Dani Espasa. També comptem avui amb el nostre estimat tècnic de so, Joan Fornés, allà baix, i a les llums també, a les llums en Roger Puiggener. Moltes gràcies per ser tots aquí. Voldria també, i ja no dono més les gràcies, però una mica més, a l'Ajuntament de Tarragona per haver-me convidat aquí, i també a l'Institut Ramon Llull, que ha volgut que jo cantés avui aquí, amb vosaltres també, al nostre místic, estimadíssim mallorquí, Ramon Llull. Moltes gràcies. Farem Cançons de l'Anna, que són aquell disc que jo vaig fer fa uns anys i que algunes d'elles tenen per mi un sentit molt, molt personal, i m'agrada fer-lo amb tots vosaltres, lo personal més gran. Temps de Calabruix. Dins el jardí de cal meu ha caigut gran pedregada, i jo que estàs florint tinc l'escana mullada. Les ovelles esperen un letí i dins la casa, i jo que volia cantar tinc la cançó inundada. La parera és a raia, el somriu censurat, jo encantant l'abril tinc el cos. Les anemones vermelles i les margarides blanques, i jo que a tota banda florim pobres esperances. El mes de transformacions és abril i les són març, i jo no tinc esperes, em floreixen les cançons. I se'm floreixen les cançons, i aquest temps de Calabruix
Tarragona. Mos el deu deixar cantar, mos el de deixar cantar. Música.
d'una poetessa finlandesa que escrivia en suec, que morí molt jove, als 24 anys. Ella es deia Edith Södergran i escrivia coses que llavors la gent no comprenia massa. Parlava de les dones, de nosaltres les dones, de les seves, els seus diàlegs amb els companys que ella va tenir. Ho escrivia molt clar. Nosaltres, les dones. Nosaltres, les dones, som molt a prop de la terra. Preguntem als ocells esperant de la primavera, la cuina vida espullat dins els nostres braços, cercant en la posta de sol senyals i concerts. Vaig estimar un cop un dia gelat amb els ulls buits. S'anarà un dia feixuc amb la plit sobre el front. Si el meu fill neix mort, és seu. Si el meu fill neix mort, tu cercaves una flor i vares trobar un fruit. Cercaves una font i vares trobar un riu. Volies una dona i trobares una persona. Llavors, amb un disc petit, i ho dirigia el Toti Soler.
Ell va fer uns arreglos especials i hem volgut recordar aquesta cançó amb aquells arreglos de Toti i el seu grup Om, es deia llavors. És un poema d'en Josep Palau i Fabra, Jo em donaria qui em volgués.
poema de Joan Vinyoli que es diu Rares venir fins on jo dormia. Jo crec que aquests dos poemes, el de Palau i Fabra i el de Joan Vinyoli, tenen molt que veure també amb els poemes d'Amic i Amat de Ramon Llull. Escriure per un amic fotògraf que tota la meva vida de discos ell va fer la imatge que ell tenia de mi i que jo estimava sempre aquella imatge que ell tenia. Per això li vaig escriure aquesta cançó a Toni Catany, Petita estança. Thank you.
trepitjaré fill. Una vol que tenc el pati i la flor de jasmí. No trobaràs la mà. Novas flores e frutas a setembro e uma canção para tu que faz tempo que tem guardada e uma canção para tu que faz tempo que tem Rosselló Porcel, inici de campana. Campana.
causa de totes les causes. Això ho deia un vell poeta. M'estimo, Llull, aquell de la meva infantesa que feia la llegenda que anava a cavall perseguint una dama. Aquell Ramon Llull que després meditava, construïa l'art a Miramar. El Llull metge, filòsof, viatger, que dialogava i convencia, i el Llull que cercava l'Orient, que prenia l'àrab, el Llull orat, que deslumbra en la seva conversa, amic, amat. Jo he cercat l'Orient per cantar-lo, i Jacint Verdaguer, en l'adaptació que li va fer d'amic amat, em donà el camí per a poder cantar-lo. Aquí teniu, doncs, les peces que us hem portat avui del nostre místic enamorat. Ell cercava aquest diàleg entre l'ànima i la divinitat. Digue l'amat a la imador. Digue l'amat a la imador. Quin és la nit de més foscor? Vostra absència. Quin és el joc de més calor? Vostra presència. De mi plora l'amor i la humana femení. Cridaràs una estima per veure si el buixeria. Tot l'estimar-lo i fer-li dolça companyia. Com més ell se li acostava, més el turmer li creixia. Com més lina va fer gent, l'amorosa malaltia. Més dolça fer l'estimar, de ses llengors auguria. De Llull Verdaguer es diu S'anuava.
sisplau, estima ton sisi. Rosa sono giorni.
tristes de la mort, enyorant-se en el viatge. Felicitat en el mallorquina, d'aquelles que els hi deien d'anar i de tornar. És una cançó que la música és una cançó andalusa que es va arrelar a Mallorca i es va convertir en una cançó molt nostra, la mort d'Anna Margarita.
l'amo de Bòlix m'envia missatges i jornalers. Se m'adona il·lus de més, se m'adona il·lus de més tota la gent que hi havia i vola ho escriure de més. Se m'adona Margalida, que si greu no ho pot saber, que si greu no ho pot saber com en series posseïts. Dia 16 de gener d'incanto me n'encontrava i en Joan Blai m'adugué noves que jo no esperava i ell va dir si alterat estava. Jo li thank you.
Respirar, planar.
Me l'he imaginat així, encara que no parli exactament d'això, parla dels patis verd i blanc de primavera, com diu en Blai Bonat. És un cant d'uns poemes de Blai Bonat dedicats a la Setmana Santa. M'agraden especialment per això, perquè em recorden els paus, els patis blancs i verds de primavera que jo vaig conèixer a Síria, i voldria que tot això tornés a ser així, tornessin aquests patis blaus i blancs de primavera com jo els vaig conèixer allà. Ja sé que és difícil això, que torni a ser igual, però alguna vegada ha d'acabar tot aquest malson. Gessamins de Damasc, els patis plens de roses blanques.
misteriosa com una aranha de corações. Cuida que cuidas a filosa da nossa vida até o fim. Como una parca vega vida teixint la tala per demar. La palanquera fila fila, la palanquera fila. Como una parca vega vida teixint la tala per demar. Missa fila com missa nits pot arrelar. La balanquera fila fila, la balanquera fila. Sosca la soca missa fila com missa nits pot arrelar.
Ara veieu, eh? Està molt bé, també, eh? Clar, ara ens fa una mica així, perquè la feia vacances, però la feia de vida, eh? I aquí mos fa... Sí, clar.